Doncs vinga, ja ho sabeu que és moment de pensar en el futur dels nostres xiquets o xiquetes, no? Què és el que faran més enllà, perquè n'hi ha que fan batxillerat, però hi ha d'altres que han de fer cicles formatius, perquè no tothom ha de fer carrera, o la fa o l'arriba d'una manera diferent, que no sempre és passant del batxillerat. Sigui com sigui, parlarem dels nous cicles formatius que es presenten a l'Institut de Montsià, i en aquest cas, sobretot, d'aquesta família elèctrica, que és la que volem promocionar i la que volem donar a conèixer. Tenim amb nosaltres a Jaume Ginovart i Griselda Matamoros, els dos benvinguts. Anem a parlar, no?, d'això, d'aquesta família elèctrica que oferiu des de l'Institut de Montsià. Pues sí, en l'Institut de Montsià, el tema d'electricitat, teníem primer el cicle de grau mitjà, i ara aquest any ens han ofert el cicle de grau superior. I també tenim un altre cicle, un postgrau, que diríem, que es diu exactament robòtica col·laborativa, que és quan acabes de fer aquests dos estudis, llavors pots professionalitzar-te més en aquest sector. Seria una espècie de màster. Sí, és un màster, sí. I aquest any l'important és que ens donen el grau superior d'electricitat, que ens dona uns accessos a la universitat i els alumnes surten molt preparats ja. Clar, perquè és a partir del grau superior que ja poden accedir a qualsevol carrera, no?, en aquest cas. Sí, a veure, sí, i et convalida molt per a de cara a les carreres d'enginyeria, et convalida fins a un 30% de la carrera. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. És un important pas, això que us donin un grau superior. Sí, perquè aquí, en totes les Terres de l'Ebre, sol estava a l'Institut de Flix, i ara l'estan donant aquí a Amposta, i un grau superior, la gent que surt en grau superior surt molt preparada ja. I així ja fem tot l'equip, el mitjà, el superior i el postgrau. Per tant, ja tenim un centre ben qualificat en el tema de l'electricitat. Bé, sí, podríeu dir que ja toqueu tots els palos, no? En aquest cas, seria ben complet, seria ben complet perquè la gent se vagi formant. I ara anem a explicar un poquetet, primer el grau mitjà, la meva companya explicarà el grau mitjà, i després així anirem mirant algun vídeo i el que anem fent. Doncs vinga, anem amb aquest grau mitjà, no?, que també estreneu a partir de... del setembre. Este és el que teníeu. Sí, este és el que teníem. Històricament és un dels cicles que fa més anys que està, de fet, a l'Institut Montsià. I, bueno, és un grau molt demandat, sobretot pel sector dels electricistes, pel gremi, en una molt bona titulació, surten molt preparats, i avui en dia, en la demanda que hi ha de muntatge de plaques solars, doncs se necessita molt de tècnic. Llavors, nosaltres també tenim un itinerari formatiu de PFI, que és per a aquell alumnat que potser no ha acabat l'ESO, ja poden començar a especialitzar-se una miqueta més en la rama d'electricitat, i després ja poden accedir a aquest grau mitjà. També poden accedir aquells alumnes de quart d'ESO. Normalment tenim un alumnat que és aquell, el més kinestèsic, aquell que és més manyós, que li agraden més les coses manuals. Que li agrada més la part pràctica que no pas la part teòrica. Són els més àgils, en fer muntatges, més que en la teoria, se senten molt més àgils, i és també el que ens centrem en aquest cicle mitjà, fer moltes coses pràctiques, perquè al final la demanda del sector és això, muntatges, molta instal·lació, molt de cablejat, i bé, per un costat per on poden accedir, les sortides laborals són el típic electricista que tots teníem en ment. Que és el que dius, que hi ha molta demanda. Molta demanda, reparador d'electrodomèstics, i també parlar del carnet d'instal·lador. Vull dir, ells ja en el grau mitjà ja surten en el carnet d'instal·lador, i per tant poden fer instal·lacions d'edificis, vull dir, d'instal·lacions de nova vivenda, nous habitatges. Perquè ara ja no és allò de dir, se necessita un carnet d'instal·lador per a poder tu treballar com a tal o per a signar. Ells, gràcies a treure's el cicle mitjà en aquest cas, tenen accés al carnet d'instal·lador. Aquí estem veient una mica d'imatges de tot el que estan fent ells, tot el que dius tu, Griselda, que estaves parlant de la part pràctica, de les diferents, no sé, instal·lacions vàries, no? Sí, sí, les d'interiors, sí, sí, sí. També veiem que l'aula ja està preparada per a totes aquestes coses pràctiques, realment. Tenim un taller molt preparat, no ens podem queixar. És el que diem, com històricament és un dels cicles que fa més temps que se fa, tenim un molt bon equipament, estem bastant satisfets, i bé, ara mateix a continuar pensant en el superior, el superior que ens entra. Perquè suposo que el mitjà és per aquell de dir provem-ho, no? Ens agrada... Sí, és provem-ho i ja comença a treballar, però el superior ja és més professionalitzat. Ja toquen més el que és indústria, el tema dels PLCs, que són les cadenes de muntatge, i també el mateix que el mitjà, l'electricista, electricista. Però ja poden firmar, poden realitzar projectes,
poden estar de jefes de planta, és ja molt més professionalitzat. També l'edat d'un superior es nota molt als alumnes. Ja venen amb 18 anys mínim i, per tant, venen amb més ganes. I tenen més clar el que volen fer o què es volen dedicar. Si us agrada, és molt potent. Vull dir, hi ha un 100% d'ocupació. Un que està al grau mitjà volguent treballar, perquè hi ha gent que està al grau mitjà i sí, m'ha agradat, però no es vol dedicar al que és l'electricitat. Però és que, a més, avui en dia hi ha molta demanda, vull dir, que realment surten i, com aquell qui diu, ja tenen feina. Si tu ara necessites a casa algú que et faci una instal·lació elèctrica, pots estar setmanes o mesos fins que et vingui. Vull dir, hi ha molta feina i, per tant, animem els jovens que acaben el mitjà o que acabin un batxillerat que es presenten per al tema del grau superior, perquè, en veritat, és una cosa que val la pena per a un futur. I tant. Vull dir que aquells que he de dir que ara no em veig estudiant la carrera o no tinc clar, i en canvi un grau superior és realment això, que ja surtes molt, molt, molt format. El nou cicle formatiu de grau superior de sistemes electrotècnics i automatitzats. Sí. Doncs sí, es tracta de tot el que és l'electricitat, des del que és telecomunicació, hi ha tot el tema d'antenes, alarmes, tenim tot el tema d'electricitat bàsica, entre cometes, que diríem de la d'una casa, tenim tota la industrial, tenim muntatges de naus industrials, i molt el que dèiem abans, molta que és com a robòtica, és fer anar elements amb pneumàtica, tot, i programats amb PLCs. I realitza projectes, realitzen projectes de vivendes, és un cicle molt complet. I si es vol completar més, quan acabes aquest cicle, llavors el curs que es dona d'especialització, que està més ja focalitzat a la robòtica, que l'acompanya, ara l'explicarà i ficarà en un altre vídeo. Curs d'especialització en robòtica col·laborativa. Això ja... Bé, el títol ja mos marca una mica, però vull dir que és molt de cara al futur. Sí, està pensat... Bé, al final la indústria cada vegada, la mà d'obra, passa a ser... acompanyament dels robots, no? La indústria és el que cada vegada demana més. I fins ara els cursos d'especialització només podien accedir a aquells que havien fet formació professional. Però és nou d'enguany que també titulats universitaris, també entenem que d'una família més tècnica, com serien enginyeries tècniques o superiors, també poden accedir a aquests cursos d'especialització. Llavors, què es treballa? Doncs el que diem més autòmats, més la robòtica col·laborativa... És un curs que està funcionant molt bé, l'alumnat està molt satisfet, també l'hem fet enguany per primera vegada, aquest setembre serà la segona ronda, i bé, al final tot el tipus de projecte que necessite robòtica col·laborativa, aquesta persona serà especialitzada, serà el projectista de portar a terme una nova instal·lació, com de continuar-la o millorar-la. Posa'm algun exemple, perquè ara jo penso que robòtica col·laborativa queda molt bé, però em queda una mica lluny de dir... Sí, al vídeo es pot veure el braç robòtic tan famós que veiem a les empreses, un braç que agafa una peça, deixa la peça, comprova que tingui les dimensions correctes, si no el tira, és a dir, pensa com més autònomament. Ja no és sempre la mateixa posició, pot canviar el moviment. Aquí ara ho veureu, al vídeo. Doncs a veure què mos passi en el vídeo així des de realització. Molt bé, aquí estem veient les... Veus, el robot... I tenim això, pareix com la rumba, amb gegant, i et du al lloc de la feina, i et du el material. Llavors se tracta del disseny, no? Del disseny d'estos robots o d'estes allò... Programar-lo. Programar-lo, és a dir, que faci les funcions... Que faci el que tu vols que faci, veus? Això te duraria d'una sala a una altra, veus? Tot això és el passadís de l'institut, te'l porta d'una sala a l'altra, agafa les peces... Aquelles feines que feia l'usuari més monotonament, que és seleccionar si una peça defectuosa, això ja ho fa el robot, té les coordenades adequades i és el que enteníem abans a una indústria, la feina aquella més monotona, més pesada, ara ja ho passa a fer un robot. Però que és molt important, perquè, clar, perquè tinguin les peces de la mateixa dimensió, el que sigui... A nivell de qualitat és el més essencial. I això funciona 24 hores i no es cansa. No, això és diferent, clar. Com a molt s'estorba. Sí. Llavors dona feina. Aquí és on està el tècnic. Llavors sí que dona feina. S'han obert ja les inscripcions, per exemple, suposo que el que és el curs d'especialització en robòtica col·laborativa, feu un horari especial, per exemple, perquè pot ser gent que treballi... Horari de tarda, normalment. Sí, com el grau superior serà de tarda. Optem per fer-lo de tarda perquè molta gent ja té una edat, ja pot vindre gent de 30 anys, 20 i escaig d'anys, i estan treballant pels matins, i llavors per la tarda poden aprofitar de les 3 de la tarda a les 9 de la nit, i també poden fer la semipresencialitat.
si donen, es fa presencialitat i algun dia per la feina no venen, es donen la feina, que és la feina a casa, i això ho hem decidit fer per les tardes. Molt bé. O, bueno, adequar l'horari, no? En aquest cas, pensant en la feina que pugui... El grau mitjà, els xavals de 16 anys, hi ha pocs que treballen, per això sempre els fem pel matí, i així estan més controlats. I normalment el grau formatiu o el màster este de robòtica col·laborativa, llavors sí que es fa per la tarda. Teniu en marxa la preinscripció, no? Perquè, clar, tampoc no sé les places que hi ha o no hi ha, no... La preinscripció del mitjà i del superior és del 24 al 30, tot online. L'únic del curs d'especialització sí que és més avant, és del 28 de juny al 4 de juliol, i sí que és presencial. Llavors, animem a tothom que... Home, i que si no deixa passar el dia. Clar, i que si vol més informació, en aquest cas, a través de la web. A la web de l'Institut, d'Institut Montsià, allà està tota la informació de preinscripcions i després les inscripcions. Que primer fa la preinscripció i després al cap de... ja és pel juny, exactament... Bueno, sí, una vegada... A la web ja estan totes les dades finals. Allí ja estan totes les dades, però això sí s'ha de fer preinscripció. Hi ha un últim període de matrícula que sí que és al setembre, però clar, no es pot assegurar que no es queden sense places. Que hi haguin places, perquè clar, quantes places teniu disponibles? Disponibles hi ha sobre una vintena de places. Perquè pel tema de professorat que hi ha. Si hi ha molta preinscripció, l'important és la preinscripció, perquè si ara hi hagués molta preinscripció i s'apuntessin 30, llavors poden donar a fer més dotació de professor. Això de les places, clar, si primer no se n'apunten a la preinscripció i a l'hora de la matrícula se n'apunten, has de tallar 20, has de tallar el número, perquè no es pot donar l'atenció a tot l'usuari. Per tant, el més important és que facin la preinscripció tots aquells que vulguin, perquè així d'aquesta manera també se poden ofertar des de l'institut moltes més places que no pas... I el preparament, el material, totes les coses, perquè si no et quedes a peu. Bueno, i això, nosaltres hem parlat de la família elèctrica, però hi ha moltes altres famílies des de l'Institut Montsià. A vosaltres us ha tocat la part elèctrica. Nosaltres som els elèctrics, sí. Vosaltres sou els elèctrics, però hi ha molta part de formatiu, no? Que avui en dia també, doncs... Sí, hi ha una gran oferta a l'Institut, que si entra a la web es veu tota l'oferta que hi ha, i llavors cada persona ha d'elegir el que li agrada. Sobretot. El que es vol dedicar, és molt important. Tria bé. Perquè si no comença a fer una cosa, doncs no m'agrada això. I si li agrada el món d'electricitat, ja estem nosaltres. Doncs vinga, i també hem de dir, perquè he vist el vídeo, que no només és un món d'homes, encara que continua hi havent molta part masculina, però ja he vist alguna noia o alguna cosa ja que s'hi dedica, no?, en aquest cas, perquè també... A poc a poc anar donant visibilitat, no? Trenca una mica la perspectiva de gènere que tenen els estudis d'electricitat. Bueno, que clar, avui en dia tothom pot ser capaç en aquest cas i també no crec que sigui una feina d'aquestes que es necessita que no pugui fer una dona, vull dir que... Absolut. Al revés. No, al contrari. Teòricament, l'electricista és com el senyorito de l'obra. Vull dir, no ha de fer grans pesos, no ha de fer... I avui en dia aquesta electricitat ja està molt vinculada a la programar. S'ha de programar tot, quasi. I sí que estan els informàtics, però moltes coses són més elèctriques, el tema de la programació d'electricitat amb els autòmates. I bé, animem a que tot que s'apunti, tothom que vulgui i que li agradi aquest món. Doncs vinga, tots aquells que no tinguin en clar encara què volen fer o això, que vagin a la pàgina web i que s'informin tota aquesta família elèctrica, d'aquest nou cicle formatiu de grau superior, que això és important, de sistemes electrotècnics i automatitzats, i també d'aquest d'especialització, que això ja seria per a la gent que ja ha fet els seus estudis abans de robòtica col·laborativa. En aquest cas, ara, tema de la preinscripció, tots aquells que facin una miradeta i així, en aquest cas, que facin alguna cosa, perquè s'ha de fer alguna cosa. El que no podem és quedar-nos a casa i no fer res, s'ha de fer alguna cosa per estudiar. Perfecte. Doncs Jaume, Griselda, moltíssimes gràcies. A l'altre. Espero que sigui molta la gent que s'informi i que tinguéssim... que vagi endavant, perquè això vol dir que si us donen un grau de cicle formatiu vol dir que la cosa va avant i funciona bé. I que les tardes van evolucionant. I tant, i que cada vegada ho tenim més a prop, que no és allò que mos queda lluny, sinó que en aquest cas ho tenim a l'Institut de Montsià a Amposta. Gràcies als dos per haver vingut. Igualment. Moltes gràcies.